Vaig decidir a crear aquesta aventura una mica estranya, que és, com us explicava el Joan, a divulgar el romànic a les xarxes socials. Per què? Doncs perquè sempre m'ha apassionat, sempre dic que per via familiar sobretot, la meva mare ha sigut sempre una gran amant del romànic i són aquelles coses que et queden una mica larvades a dins i que algun dia surten. I doncs hem tingut fortuna que a les xarxes socials, a més de molta merda, amb perdó, i moltíssimes coses que segur que teniu al cap i seguiu, també ens ha portat la possibilitat d'arribar a públics potser petits, mitjans o més grans, però interessats en temes molt diversos, com per exemple la divulgació artística o la divulgació cultural. I en aquest sentit jo sempre dic que a mi l'algoritme, que és com el nou Esperit Sant, doncs m'ha tractat força bé, no em puc queixar. Per què us parlo de camins? Doncs mireu, mentre busquen el mossèn aquest, que no sé on està, jo el primer que he de dir és que és un privilegi estar aquí. Mai havia entrat a Santa Maria de Lillet i és ben bé que està absolutament integrada en aquest paisatge, no? Que mires a través de les portes i veus tot aquest verd de muntanya. Ja m'heu fet avinent que està plovent pràcticament cada dia. De moment aquí toquem fusta. Tenim aquí el Pedraforca que ens vigila. I potser algú estarà intuint o endevinant per què avui parlem de camins, un 25 de juliol. Algú té alguna idea? Sant Jaume, molt bé, Sant Jaume. Sant Jaume, el gran pelegrí, el gran caminant, no? A qui s'atribueix que la seva tomba la van trobar a Galícia i a partir d'aquí se'l va fer patró d'Espanya i tantes coses, no? Però abans de tot això era un pescador de Galilea, aquí va ser captat com a deixeble de Jesús i avui ens interessa especialment això, com a explorador, com a caminant, no? Perquè encara avui en dia comentàvem venint com el camí de Sant Jaume continua aixecant passions, no? Ja sigui per temes espirituals, artístics, a vegades fins i tot econòmics, de touroperadors. És una herència que tenim realment de l'edat mitjana absolutament viva, no? Com ho és el propi romànic. I és que, de fet, el romànic arriba en bona part a casa nostra i a la península Ibèrica i a bona part d'Europa Occidental es difon a través dels camins, dels grans camins, com per exemple el camí de Sant Jaume. És a dir, que era molt important en molts sentits, no només perquè portava la gent als llocs, perquè donava valor econòmic a les ciutats, sinó també perquè en aquest corredor, si us fixeu, és on es comencen a construir aquests grans temples romànics, especialment el que s'anomena el romànic de pelegrinatge, que són uns temples molt determinats, no? Com la catedral de Santiago de Compostela, que avui en dia veiem aquesta façana barroca, però que tenien uns elements molt pensats pel pelegrí. Ens podem detenir només en algun, com per exemple el fet que hi havia un deambulatori, aquest espai que hi havia al darrere dels absis, que era perquè poguessin circular els pelegrins sense molestar, parlant en plata, mentre s'oficiaven els sacraments, o el famós botafumeiro, que sabeu que és molt bonic, però sobretot el que tenia era una funció d'evitar males olors, no? Perquè allà venia molta gent de molts llocs i calia, com dir-vos, un ambipur XXL, no? Doncs el botafumeiro, a fe de Déu, que realment aconseguia aquesta funció. Doncs vinc a parlar-vos, no tant del llibre, perquè m'agrada parlar més aviat de coses del lloc i de coses del dia, per això avui parlem de camins del romànic, però aniran sortint coses i si teniu qualsevol dubte, doncs endavant, no cal que us espereu el torn de preguntes, o si algú vol corregir el que sigui, perquè, clar, quan vinc a parlar de casa vostra, doncs també és un risc, perquè parlarem d'exemples del Berguedà i coses que anireu trobant en aquest llibre, que m'agradarà saber, primer de tot, qui l'ha llegit, per anar a lo més alt. Molt bé? Molt bé. Qui l'ha comprat o el comprarà? Vinga, va, ànim. És d'aquests llibres que es poden comprar, us ho confirmo, Molt bé. I gent que em segueixi @romàniccatalà, així per acabar de fer l'enquesta, que segueixi @romàniccatalà en alguna de les xarxes socials, la resta teniu deures, És molt fàcil, fas així i ja està. En qualsevol xarxa que estigueu, X, Instagram, ja veureu que estic a tot arreu, soc molt pesat, Camí de Sant Jaume, amb la famosa petxina, aquesta petxina dels pelegrins, que es diu que era una mena... Sabeu quan vas a, no sé, a destinacions turístiques, no? I et compres aquell souvenir. Jo vaig estar a Benidorm, no? Doncs aquesta petxina, una de les explicacions és que per demostrar que tu havies fet el camí de Sant Jaume, havies arribat a Sant Jaume, recollies una d'aquestes petxines, les vieires, que n'hi diuen molt abundants en aquelles zones de la costa gallega i te n'en tornaves amb aquella petxina. Per tant, era una mena de senyal, era un souvenir
conforme havies fet aquest camí tan important, no? Aquest camí que ja sabeu que té diferents ramificacions, també hi ha el camí català, hi ha el famós camí francès, però que desemboca aquí on se suposa que hi havia el sepulcre de Sant Jaume. Sant Jaume, el trobem en el romànic? Doncs sí, el trobem en el romànic en diferents representacions, a Isabarre, a Surp, a Sant Romà de les Bons, al frontal de Ferrera. Fixeu-vos que aquí, en principi, no el distingiríem potser com a Sant Jaume perquè encara no té els atributs més clàssics, encara no està elevat aquesta condició de pelegrí ni de patró d'Espanya per descomptat, que això s'anirà confegint al llarg de l'edat mitjana, ni tampoc d'altres coses que vindran després i que comentarem. Però fixeu-vos aquesta curiositat. Per exemple, aquí tenim aquest Sant Jaume d'un frontal català. A Catalunya tenim, per sort, els frontals medievals més antics del món, juntament amb Noruega. És una cosa ben curiosa i tenim representats en molts d'ells els apostolats, com aquest Sant Jaume. Fixeu-vos que aquí hi ha una semblança molt sospitosa, no? Suposo que aquest el reconeixeu, no? És el Crist de Sant Climent de Taüll, aquest Crist, aquestes grans pintures, les més emblemàtiques del romànic català, que per això havien de ser, havia de sortir a la portada, aquest Crist de Taüll, del dret i del revés, que es van trobar al darrere d'un retaule gòtic al primer terç del segle XX i que és, com jo sempre dic, és la nostra Gioconda, o l'hauríem de considerar així. Jo ja penso que s'haurien de fer samarretes, tasses, i de fet jo ja n'estic fent, ja m'estic avançant i les faig jo, de merchandising romànic, perquè té aquesta potència iconogràfica, sobretot aquests ulls, aquestes celles de tro. Fixeu-vos aquesta cara, que no és gaire amable, especialment. Recordo que vaig entrevistar un cop un artista que deia que així com admiris tu el Crist de Taüll, és la relació que tens amb el teu pare. He d'aclarir que era argentí. Coses així psicoanalítiques, ja sabeu que els agraden molt, però bé, perquè veieu una mica de vegades la potència que té aquesta icona, que se n'havia dit Pantocràtor històricament, que els historiadors ara ens recomanen que parlem de Maiestas Domini, del Crist o simplement del Crist en majestat, en aquest cas el Crist en majestat de Taüll. I fixeu-vos el que us deia, això de les fotos de família, aquest és Sant Jaume. És curiós perquè això ens ensenya dues coses. Primer, que els artistes romànics, en molts casos, i també d'èpoques posteriors, treballaven en plantilles i en models. Això fa que les cares s'assemblin tant, i molts esquemes compositius siguin pràcticament idèntics. Això no només passa en la pintura, passa també, evidentment, en l'arquitectura. Les plantes en forma de creu, com aquesta on estem avui, que simbolitzen la creu de Jesucrist, i on l'absis seria el cap i entrem pels peus, com diuen quan t'has mort, que entres amb els peus per davant. Doncs bé, això fa que l'absis, que mira cap a Orient, pràcticament totes les esglésies romàniques, amb poquíssimes excepcions, miren cap a Orient. Per què miren cap a Orient? Perquè Orient és on neix el sol. De fet, Orient vol dir això, vol dir néixer, mentre que Occident és la paraula que significa morir, és on es pon el sol. En aquest cas, més o menys, allà on tenim el Pedraforca, cap allà, no? Per tant, tenim aquesta orientació de les esglésies que us deia. Per tant, són prototipis que es van repetint, com franquícies. Les esglésies s'assemblen entre si, les pintures s'assemblen entre si, les cares s'assemblen entre si. Ha nascut un nou estil. Ha nascut l'estil romànic, aproximadament a partir de l'any 1000, i més o menys a Catalunya fins al segle XIII, que, de fet, l'hem de considerar com el primer estil global europeu, el primer estil globalitzat. Sabeu que l'edat mitjana, que injustament se li atribueixen molts clixés, són 1000 anys. És molt difícil intentar simplificar una època tan llarga. Doncs bé, grosso modo, podem dir que tota la primera meitat hi predomina més aviat un cert caos polític, una certa dispersió, perquè d'on venim? Venim de la caiguda de l'Imperi Romà d'Occident, el 476, aquella data que ens feien estudiar a l'escola, que és quan acaba l'edat antiga, l'anomenada edat antiga, i comença l'edat mitjana. Doncs bé, tenim des del segle V fins al segle XV 1000 anys d'història medieval, on aquests primers 500 anys són d'assentament, d'una cerca de fórmules polítiques unitàries, i aproximadament a partir de l'any 1000 es donen aquestes coincidències virtuoses que fan que aparegui el romànic. També comencen a sorgir el que són les bases de les ciutats modernes, el que després seran les universitats, és a dir, comencen a aparèixer també en paral·lel les nacions medievals, entre elles Catalunya. I per això m'agrada recordar que som romànics, encara que no ho sapiguem.
Ho som des del moment que parlem una llengua romànica i, de fet, el romànic se n'hi va dir així per analogia, precisament amb les llengües romàniques. Què vol dir una llengua romànica? Doncs una llengua que no és ben bé el llatí, que sona a llatí, no? Seria com l'Spanglish, no és ben bé anglès, no? Sona, però és una derivació, és una cosa vulgaritzada. Abans ha sortit aquest concepte, crec, no? És molt interessant perquè precisament els divulgadors utilitzem la mateixa arrel, no? Difonem el coneixement. Doncs fixeu-vos que a finals del segle VIII, a principis del XIX, on ja hi havia estudis de filologia, de lingüística, es van batejar aquestes llengües, el català, el castellà, el romanès, l'italià, com llengües romàniques, llengües que venien de la llengua romana, del llatí, que no eren llatí ben bé, que eren unes derivacions. Eren les llengües vulgars, que de fet també se n'hi diuen així. Doncs per analogia amb això, es va batejar l'art romànic com a art derivat de l'antiga Roma. Per què? Perquè seguia tècniques constructives especialment de l'antiga Roma, com podem veure avui, sense anar més lluny, tot i que aquesta església està molt modificada, però veiem, per exemple, les voltes de canó, que són típiques del romànic i que també ja han sortit, no? En aquest viatge al passat que hem fet, hem assistit al moment en què es planejava construir una església. I una de les coses més importants que es deia és farem una volta de canó. Per què era tan important? Doncs perquè les esglésies, fins a aquell moment, la majoria de construccions anaven amb sostres plans o de fusta que, evidentment, estaven molt exposats a incendis, ensorraments, etc. Per tant, la recuperació de la tradició romana, la gran tradició antiga de les voltes de pedra, de les columnes, en molts casos, aquí en tenim de més modernes, però si anem a Sant Pere de Rodes, veurem, per exemple, un doble ordre de columnes directament inspirades en el món clàssic. I ja no inspirades, sinó que directament veureu que allà utilitzen directament materials, com es fa en la construcció, reciclen materials i capitells de l'antiga Roma, que trobem allà, de nou, reincrustats. Per tant, el romànic és aquell estil que utilitza aquests elements de l'antiga Roma. I tot això que sembla que no tingui res a veure amb aquests parentius, sí que hi té a veure, perquè és un estil globalitzat que utilitza plantilles, que utilitza aquests dibuixos previs que a vegades en diem sinòpies, i això fa que les cares s'assemblin fins a aquest punt. Però a més hem d'afegir una cosa, i és que segons la tradició, aquest parell possiblement era en família, no? Bé, cada historiador bíblic pot dir-hi la seva, però alguns dels apòstols es creu que tenien algun tipus de parentiu amb Jesús, com és el cas de Jaume, també de Tomàs i d'altres, que podien ser les seves mares cosines. També la tradició diu que Jesús és cosí de Sant Joan Baptista, per exemple. La Mare de Déu va a veure la seva parenta Elisabet, la seva parenta que podria ser la seva cosina, i per tant serien família. Per tant, al cap i a la fi, no sabem si ho van fer expressament, però aquest aire de família ja hi era, ja veiem que s'assemblaven. Camí de Sant Jaume, on ens porta? Doncs a Santiago de Compostel·la i a la meravellosa catedral de bases romàniques, tot i que avui veiem aquella façana barroca tan espectacular, que jo he de confessar que m'agradava més quan estava més bruta. Sabeu que els edificis amb el temps van agafant, per exemple, líquens, aquests microorganismes que fan que moltes façanes, especialment en climes humits, com és el cas del clima cantàbric, gallec, es quedin recoberts d'aquesta mena de verdet. Això és terrible per la pedra, però jo ho sento, a mi m'agradava estèticament, trobo que era maco. I ara em costa veure'l, això, ja és un apunt més personal. Però no, sempre hem d'estar a favor de que es restaurin els edificis com cal. Doncs veieu, el famós Pòrtic de la Glòria, aquesta obra mestra del romànic, que va crear, de fet, també un cànon en com s'havia de construir una basílica romànica, no? Bé, si parlem de camins del romànic, jo a vegades em pregunto qui dels dos arribaria abans, no? Si un tren de Rodalies o Nostre Senyor sobre la Somera. Això no és que sigui una persona decapitada, és que es vaig fer malament el retall, Per tant, tenim aquí un cap aquí per sota, Això, si algú hi està molt familiar... Hi ha algú que sàpiga d'on ve, això? Aquest Crist que entra a Jerusalem, aquesta entrada triomfal, ve del frontal de Sagàs, Sant Andreu de Sagàs, del Berguedà, un dels meus absolutament predilectes. Tots els que em seguireu a partir d'avui en massa a les xarxes socials, veureu que parlo molt d'aquest frontal, que és excepcional per molts motius, no m'hi enrotllaré molt. Actualment l'estan restaurant, per tant no podeu veure l'original, està al Centre de Restauració de Catalunya, a Valldoreix, a Sant Cugat.
I bé, i és una meravella, entre altres coses, perquè conserva tant la part frontal com també els laterals. I en aquests laterals hi ha detalls magnífics, com per exemple un naixement amb el nen Jesús, que tindrem ocasió de veure, que sembla que estigui flotant, no? O un dimoni que apunyala un personatge per l'esquena. És ple de detalls realment encisadors. Coses que passen a la Renfe, no? I que em dedico també, veureu a les xarxes socials, a la divulgació del romànic també amb memes. És a dir, faig fils, faig vídeos, de vegades vídeos amb nens petits també, que ens expliquen com veuen ells el romànic, però també acostar el romànic, en aquest cas aquest soldat extret d'un Beatus, que és com algú que es prepara un dia més per agafar el tren a l'àrea metropolitana, en aquest cas, que és on visc jo, però segur que també teniu patiments semblants, allà on visqueu. No sé si d'aquí sou del Berguedà. Quanta gent és del Berguedà, aquí? Val? I la resta, altres comarques. Àrea metropolitana de Barcelona? Molt bé. I els altres, doncs també... Altres, no? És allò. Molt bé. Doncs segur que patiu això, Per exemple, el que passa, no? Jo, això com a Sant Boià, soc de Sant Boi de Llobregat, tenim la sort d'estar en un lloc on hi ha ferrocarrils de Catalunya, que és aquesta cosa paradisíaca que sempre va a l'hora, que vas com pràcticament amb ales d'àliga, i Rodalies, ja sabem el que és, no? És les llagostes infernals, no? Jo crec que només falten els genets de l'apocalipsi, no? Especialment en algunes línies, Parlant de camins del romànic, el camí, la idea del camí és fonamental en la civilització humana, per descomptat, sense camí no existiríem aquí. Si algú no hagués decidit sortir de Kènia fa moltíssim temps, l'espècie humana no s'hauria expandit pel planeta, per exemple, I totes les mitologies, tots els sistemes de creença són plens d'idees sobre les travessies, les grans travessies. Fixeu-vos, per exemple, aquesta gent que no estan creuant les vies en un dia d'avaria de Rodalies, podria ser per la forma, però no. És el poble dels israelites creuant el Mar Roig. Creuant el Mar Roig, famosa escena aquesta que hem vist a les pel·lícules, com Moisès obre les aigües perquè puguin passar i fugir dels egipcis. I és ben bé que al final d'aquests trajectes pots acabar suant sang, com literalment ens diuen les escriptures que li passava a Jesús. En aquest cas és una representació de l'oració a l'hort de Getsemaní. Què està passant aquí? Doncs que Jesús sap que morirà, que serà sacrificat, i té un episodi, diguéssim, d'un estrès corporal extrem, que mèdicament fins i tot està estudiat, la hematohidrosi, que fa que arribi a transpirar sang, que arribi a suar sang, I d'aquí també aquesta expressió, com tantíssimes que ens venen d'origen bíblic, de suar sang, que és el que també ens passa quan acabem un trajecte molt llarg. No sé si aquí, els que teniu fills o en teniu de petits o n'heu tingut, us ha tocat molt, fer com... Qui és ell? Sabeu? Algú sap? Qui és un sant gegant que porta un nen a Collibè? Patró dels conductors? Sant Cristòfol. Aquí he encertat, amb la pista. Sant Cristòfol, patró dels geganters, també. És aquest sant meravellós que, gràcies a la seva estatura, tenia aquesta feina de passar la gent d'una part del riu a l'altra. Fins que un dia, portant el que semblava un nen petit, va notar que li pesava cada vegada més. Fins que aquell nen va dir: et peso tant perquè jo sóc el Totpoderós. Va resultar que era Jesucrist, que era la divinitat que tenia a Collibè, i per tant rep aquest nom, Cristòforos, que és el que porta a Crist a les espatlles. És per això que com a conductor és patró dels conductors, dels geganters també, aquest sant gegant que com a curiositat pot ser que veieu també algunes versions on apareix amb cara de gos. Això ens ve de tradicions bizantines, orientals, perquè se l'associava amb unes tribus africanes llegendàries que possiblement tenien aquesta cara de gos i que ens entronca, per cert, amb mitologies antigues, amb la mitologia egípcia, aquests déus amb caps animals, que no estan tan lluny d'una cosa que ha sortit avui, que és el tetramorf. Són aquests evangelistes, aquestes figures amb trets animals que envolten el Crist en majestat, com el de Taüll, i que tenen caps de diferents animals, del bou, de l'àliga, que preguntàvem per aquí, l'àliga de Sant Joan. Doncs bé, tot això també té uns quants precedents en la història de l'art. Doncs ves un altre caminant, un altre viatger important
divertit, entranyable, de la iconografia medieval, en aquest cas un frontal que ja és de transició cap al gòtic, que està al Museu Nacional d'Art de Catalunya, seria Sant Cristòfol, una mica l'antecessor de tots els pares soferts que han de portar els nens a Collibè. Bé, moure's en la tradició religiosa, entre altres coses, és anar en processó, com aquesta viga de Cruïlles. Fixeu-vos el que dèiem abans dels parentius, aquí sembla la mateixa persona, còpia, enganxa, còpia, enganxa, còpia, enganxa, mateixa persona. Aquest Tomàs Molina amb túnica que van en fila índia, aquesta processó de clergues que no és que hi hagués una moda o aquell dia s'haguessin llevat amb mira, anem a fer-li aquesta, així com rapat. No, això és la tonsura, és aquesta mena de rapat de la part de la clepsa, aquesta afaitat de la part superior que es feien molts dels clergues i molts sants, segur que us heu fet un fart de veure figures de sants això, que van amb la clepsa, com la que comença a sortir, per exemple, a la meva edat, espero que em trigui una mica, doncs se la feien aquests expressament, se la feien com a signe de consagració. I per descomptat les processons, aquestes de no fa gaire, no sé si veu estar el cas, per aquí fan que sí. El mil·lenari, de Moreneta, per primer cop des de l'any 97, doncs sortia en processó. Fixeu-vos aquesta imatge tan maca, o aquí una imatge d'una reproducció de la Mare de Déu de Núria, molt bé, sortint també en processó. Per tant, importantíssima també la idea que també es mouen les figures sagrades. És a dir, van els feligresos en processó, però també fem aquests trajectes amb les figures sagrades, no sempre per descomptat, no? Les figures sagrades habitualment tenen un tron estable, no es mouen, com els poderosos, però de tant en tant, com per exemple la Mare de Déu de Solsona, que vaig tenir el privilegi l'altre dia de veure-la en viu per primer cop, que és la millor del romànic català, aquí deixo la meva opinió polèmica, que em sembla que surt cada 25 anys en aquest cas. Per tant, crec que la propera ja toca el 2031. Per tant, són cares de veure. Aquestes imatges de vegades tenen aquests temps, aquests cicles, fins que no tornen a sortir. I fixeu-vos quina processó tan diferent aquesta. Veieu que surten uns caps d'aquí i tenim uns ulls gegantins, no? No sé si us sona alguna cosa d'això. Aquest animal amb tants ulls, algú sap què és? Vinga, heu de guanyar l'equip d'aquí davant, que és de moment, estan encertant totes. Sí, això és un anyell, és l'anyell de Déu que té 7 ulls. Dius, hosti, això d'on surt? La fura dels Bau? Bé, realment sí que us sembla una mica, És una mica Barcelona 92, Per l'època podria ser-ho, ara us explicaré per què. Això és una reproducció a mida enorme, és un tapís gegantí, de l'anyell de Déu que trobem a Sant Climent de Taüll, les famoses pintures de Sant Climent de Taüll que es van arrencar d'aquesta església del Pirineu i que són, des del primer terç del segle XX, al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Doncs bé, l'artista Antoni Miralda, l'any 89, fixeu-vos, això és una cosa que fa petar el cap, per celebrar el dia que diuen allà de Columbus, el dia de la hispanitat, el 12 d'octubre, ja que parlem avui de Santiago i Tierra Espanya, doncs per celebrar aquesta diada van pensar una mena d'agermanament entre Europa i Amèrica, ja et dic que ha plogut molt, tot això avui en dia no sé si es podria fer, on això, fixeu-vos que l'estàtua de Colom de Barcelona s'havia de casar amb l'estàtua de la Llibertat, efectivament. I per tant necessitaven un eixuvar, dos gegants, doncs l'eixuvar gegant era aquest gran tapís de l'Agnus Dei, doncs que suposo que Miralda va considerar representatiu en aquest cas de Barcelona, perquè són unes pintures que, com sabeu, estan al Museu de Barcelona. Doncs bé, aquest enorme tapís, podem dir que el romànic català, i això no és un clickbait, és així, va desfilar per la 5a avinguda de Nova York. L'any 89 van fer aquesta mena de performance artística que realment, si tu no sabies res, semblava una processó. La prova és que l'arquebisbe de Nova York ho va veure passar i el va beneir. No sabia què estava passant, però el va beneir per si de cas, no? Per si de cas. Per tant, una altra processó ben curiosa. I ja sabeu que avui estem sota l'advocació de Sant Jaume, que a partir del gòtic, aquesta figura ja és del gòtic, ja veieu les diferències, hi ha un major realisme, doncs agafa ja uns atributs que són més reconeixibles per aquest sant, com aquest bastó llarg acabat en punta, de ferro, el barret típicament de pelegrí... Efectivament, i la petxina, la viaire aquí ben posada, aquest símbol del pelegrinatge
I després doncs, van apareixent, diguéssim, altres vessants del personatge ja una mica més patriòtiques, més relacionades doncs, amb l'anomenada reconquesta, no? Perquè es considerava que Sant Jaume doncs, ajudava els guerrers en les batalles contra els musulmans i d'aquí doncs, aquests cognoms tan desagradables de Santiago Matamoros i totes aquestes coses. I en paral·lel, com se'l fa per la suposada trobada del sepulcre a la zona de Galícia, com se'l fa patró d'Espanya, no? Santiago y cierra Espanya, aquell famós crit de guerra. Però hi ha una cosa que potser no sabíeu, i és que segons la tradició, tradicions més recents, Sant Jaume també hauria pogut passar per Catalunya. Això ja és més curiós i més desconegut. Algú li sona això? Algú ha vist passar Sant Jaume pel seu poble? Aviam, ens situem a Barcelona. Això és l'església de Sant Just i Sant Pastor. Aquí darrere tindríem la plaça Sant Jaume de Barcelona, per tant som al barri gòtic de Barcelona. Doncs bé, la gent som envejosos, i clar, què va passar a partir del segle XVII? Que tothom s'estava apropiant, no? de les grans figures dels sants, no? I hi havia molta competència per aviam quines eren les seus episcopals més antigues, que tenien més prestigi. No? A Catalunya, doncs, per exemple, clàssicament Tarragona i Tortosa eren de les més antigues, on es considera que havia començat la cristianització de la península. De fet, les pròpies tradicions diuen que Sant Pau va ser a Tarragona, i en textos del Nou Testament es diu, Sant Pau diu que viatjarà a Hispània, no diu Catalunya ni Tarragona, perquè Catalunya no existia segur, però diu aquesta denominació romana, diu que viatjarà a Hispània i se'l fa, a Sant Pau se'l fa a Tarragona. Doncs bé, aquesta cosa que tenim no, de voler ser més, Barcelona, per intentar donar-se doncs, més importància, va idear aquesta tradició segons la qual Sant Jaume també hauria passat en aquest cas, per l'església primitiva del Sant Just i Sant Pastor, fundant allà la primera comunitat cristiana, quan sabem que és absolutament anacrònic, perquè l'evangelització de la península va començar després, va començar aproximadament al segle III o IV, però resulta divertit, i no només divertit, també molt instructiu de com funcionaven aquesta competència entre marques, per dir-ho d'alguna manera, no? Com si fos Apple versus Microsoft, no? Entre diferents ciutats, entre diferents nacions. No? Qui es podia apropiar la relíquia més grossa? Qui podia dir que per aquí havia passat, doncs, com si fos Bruno Mars, Sant Jaume o qui fos, o Santa Joaquima de Vedruna, m'és igual. No només per Barcelona, també per Lleida. No sé si algú està familiaritzat amb aquests carrers de la capital de Ponent, és aquesta capella del peu del Romeu. Aquí és molt divertit perquè una lesió, diguéssim, de peu és la que està en la base d'aquest culte a Sant Jaume. Què va passar aquí, segons la tradició? Doncs que Sant Jaume va venir a Lleida, no? Tindria un dia molt, molt cansat, i es va hostatjar per aquí, pel centre, amb tan mala sort que va sortir de nit descalç i es va punxar, no? Se li va ficar una punxa al peu. Què va passar? Que van baixar els àngels, a falta d'enllumenat elèctric, no? No hi havia revolució industrial, però, hosti, tens els àngels, no? I el van ajudar a treure's l'espina del peu. A partir d'aquí es va crear tota una tradició de culte a aquesta espina de Sant Jaume, no? Que encara se celebra. Encara se celebra amb una tradició molt maca amb fanalets, perquè suposa que els àngels van baixar amb fanalets, doncs, com el metge que agafa el flexo, no? per intervenir, i per tant és una festa molt lligada també a la canalla, que encara avui se celebra. Fixeu-vos que és curiós. I els peus necessaris per caminar, la nostra eina per poder-nos traslladar, allò que ens va fer bípedes, no? En certa manera, no? Ens vam posar drets, ens vam redreçar i vam obtenir les mans, no? Per crear la tecnologia, per crear tantes coses, i els peus han quedat una mica com el reducte potser més animal, més primitiu, però allò que ens permet la tracció, no? La tracció, començat amb T, no atracció, poder-nos moure d'un lloc a l'altre, poder-nos traslladar, poder fundar noves civilitzacions, explorar llocs diferents, i aquí tenim aquesta curiosa manera del romànic de representar els peus, en aquest cas són de Cristos en majestat, no? D'aquesta manera tan esquemàtica i alhora entenedora, al cap i a la fi. I aquí és una cosa molt interessant del romànic que us convido a anar descobrint. I és que, per una banda, no s'assembla gens a la realitat visible, fotogràfica, per dir-ho d'alguna manera, la impressió que tenim de les coses, no? Són cares molt abstractes, no? Però es fan entendre, no? Jo estic entenent, veig el Crist de Taüll i estic entenent que em volen fer por, no? Veig l'anyell de Déu i veig també que hi ha una intenció simbòlica molt important, o veig aquests peus, i si hi veiés, doncs, obrís el compàs i veiés la majestat asseguda sobre l'escambell del món,
veuria aquesta sensació tectònica d'assentament, del poderós que està assegut. Doncs fixeu-vos que les imatges del romànic no necessiten assemblar-se a la realitat per ser eficaces, no? I en això, curiosament, s'assemblen a llenguatges bastant moderns, no? Com és l'animació, com és el còmic, com és la publicitat. Fixeu-vos quants anuncis hi ha que són una pura combinació d'elements de color, gràfics, una frase molt grossa, un personatge que és molt més gran que l'altre, no? Coses que no són com les veiem en la realitat, però que estan exagerades d'una manera didàctica, d'una manera divulgativa. En aquest cas, per vendre alguna cosa, i també a l'edat mitjana, no? Per vendre la doctrina cristiana en aquest cas. Per tant, els peus, fixeu-vos, que són ben curiosos. També en aquest mosaic medieval italià i aquests d'aquí que són una mica posteriors, que els veiem des de sota i sembla que ens hagin d'aixafar i que són de Salvador Dalí, com esteu dient per aquí, efectivament. Fixeu-vos aquestes plantes dels peus i que diferents són, per exemple, d'aquests peus medievals, que en molts casos són com urpes de mussols, no? Que estan enganxades, que estan ben arrapades a baix. No? De vegades són molt divertides en aquest sentit. Aneu mirant, per si de cas, aquests peus que són més moderns, de Joan Miró, d'Antoni Tàpies, ben diferents, perquè després parlarem de connexions inesperades del romànic amb tot això. No? Cap on ens porten els peus? Allà on vulguem, no? Ens porten d'excursió, ens porten a llocs tan meravellosos. Bé, pujar aquí dalt a peu, potser no ho recomanaria, però vaja, Sant Pere de Rodes, aquesta meravella que tenim a l'Empordà, un dels edificis més importants del romànic català, per on entra, podríem dir, el romànic a Catalunya i a la península, un dels primers edificis que es cobreix, medievals, que es cobreix amb volta de pedra. I què m'interessa explicar-vos d'aquí? El context que veieu aquí. Aquesta meravella i és la integració del romànic amb el paisatge. No? Avui ho tenim claríssim perquè som en aquesta església preciosa que està, no? Amb aquest paisatge que la envolta, no? Amb el Pedrafort, que tenim el paisatge absolutament embolcallant-los. Doncs això és molt buscat en el romànic, que, com us deia, moralitza la geografia. Moralitza la geografia. Entres per una església i tu saps que allà està l'est, no? I és el lloc bo. Igual que a dalt és millor que a baix, generalment, i a dalt està el cel i a baix està l'infern. Si és al revés, ho hem estat fent malament molt de temps i hauríem de canviar unes cosetes. Però fixeu-vos que curiós, que totes les coordenades tenen una indicació moral, no? Tenen el bé i el mal en un lloc o en l'altre. També sabem com en la llengua la destra és la bona, no? Generalment en la majoria d'idiomes, no? Mentre que a l'esquerra és la sinistra. Té moltes més connotacions negatives, no? Per tant, fins i tot en aquests dos cantons també. I què passa amb la integració del romànic en el paisatge? Doncs que al segle XIX, especialment, que és el gran moment de redescobriment del romànic, parlem d'un art mil·lenari, que va ser després substituït per molts altres estils, pel gòtic, pel renaixement, pel barroc. Ens hem d'imaginar una Catalunya tota romànica. No? Quan diuen el romànic és un art del Pirineu, no, era l'art medieval d'Europa. Era el primer estil medieval. Per tant, les catedrals, hi van haver catedrals romàniques, totes ho eren, avui només ha quedat pràcticament la de la Seu d'Urgell i en part absis i claustres d'algunes altres, també la d'Elna, a la Catalunya Nord. Ens hem d'imaginar palaus romànics, ens hem d'imaginar ciutats romàniques. Això canvia molt amb el pas dels segles. Com us deia, amb les reconstruccions en diferents estils, canvien les modes, canvien les mentalitats, el romànic passa de moda, no? Durant molt de temps, no? En una mentalitat més classicista. I al segle XIX succeeix una cosa curiosa. Fixeu-vos que estigueu atents a això. I és que els romànics i els romàntics es troben. Dius, ostres, tu em sones, aquest efecte mirall. Sí, és que ens diem pràcticament igual, i no és casual. Varia una lletra, però no és casual. Els romànics i els romàntics es troben, es fan una mena d'abraçada retrospectiva de 7 segles. Per què? Doncs preguntem-nos per què els romàntics es diuen així. La paraula romàntic també ens ve, tots els camins ens porten al romànic, tots els camins porten a Roma, és la frase original. Doncs és ben bé així. Se'ls va dir així perquè eren els que estaven, com el Quixot, fascinats de llegir novel·les antigues, específicament les que estaven escrites en llengües romàniques, en llengües postllatines, no? És a dir, les novel·les de cavalleria medievals. Gràcies. Per tant, van acabar saturats d'aquest imaginari medieval i, per tant, és per això que es diuen romàntics. Per tant, d'una banda hi ha el llatí i de l'altra banda hi ha la llengua romana, és a dir, el català, el francès, les llengües romàniques. Els llibres escrits en aquesta llengua
eren els que se suposa que tenien com a bagatge o havien llegit els romàntics, les novel·les de cavalleria famoses com les del Quixot, i fa que es mirin de cop l'edat mitjana amb uns ulls ben diferents. I això ho podem veure, per exemple, en aquest quadre de Lluís Rigal, amb aquestes ruïnes que diuen que poden estar inspirades en Camarasa o en Sant Martí Sarroca, al Penedès, però que en tot cas el més interessant que ens diuen és que de cop apareix una estètica de la ruïna. És a dir, ja no són només unes pedres que han caigut, sinó que hi ha un encant del desgast de la pedra, que jo l'he notat al venir aquí també, no? Tant de bo aquesta església estigués en un millor estat, però també hi ha un encant en l'antiguitat i en la bellesa en ve baixa que ens comuniquen aquestes pedres, no? Com us deia abans de la catedral de Santiago de Compostela, com jo li trobava una gràcia a aquell verdet, no? Per què? Perquè ens indicava un pedigrí, una antiguitat, un pas del temps sobre aquella església. En definitiva, són arrugues, igual que passa amb els éssers vius, no? Que demostren que aquella persona ha viscut, no? Donen un senyal del pas del temps. Doncs la ruïna, i això encara avui en dia, no? Manté aquest cert encant, no? Les runes a la llum de la lluna, la contemplació de les runes, el romanticisme que fa que de cop s'enamorin d'aquestes ruïnes romàniques, gòtiques, a la major part d'Europa més aviat gòtiques, que hi ha per tots aquests països. També, per descomptat, en el cas de Catalunya, com veiem en aquest quadre i com comencem a veure aquí. No sé si identifiqueu aquest campanar, aquest claustre, un monestir d'una ciutat que comença per R, amb una alcaldessa molt activa. Ripoll, Això què seria? Seria el primer Instagram, diguéssim, del segle XIX, o la revista Viajar del segle XIX, era una cosa que s'ha de dir en veu com de nodo. Recuerdos y bellezas de España. Es deia així. Era fet per catalans, s'ha de dir. Era escrit i il·lustrat amb gravacions de catalans, de Lluís Piferrer, aquesta mena d'àlbums que començaven a difondre el patrimoni arquitectònic, que era una cosa que fins a aquell moment no tenia un sentit per se, sinó era més estrictament funcional, però que començava a indicar aquest interès nou pel monument, pel turisme. Fixeu-vos aquesta paraula, tour, que també ens porta a viatjar. Sant Martí de Tours, una altra església de pelegrinatge importantíssima. Per què es diu turisme, el turisme? Doncs perquè al segle XVIII, al segle XIX, els estudiants que s'ho podien permetre, com acostuma a passar, feien un viatge de final de carrera, habitualment a Itàlia, i més específicament a Roma, on podien contemplar els grans monuments de l'antiguitat i prendre notes i fer gravats. Per allà diuen que sí. Doncs això, d'aquí ens ve el turisme, fixeu-vos, d'aquí a la xancleta, com ha canviat la cosa, no? Doncs d'aquí, una mica, fill de tot això, és aquesta tradició del segle XIX de començar a retratar els monuments perquè els conegui la gent. El viatger comença a ensenyar-los perquè el vegi la gent i d'aquí es comença a despertar el cuc també per la salvaguarda d'aquest patrimoni. Fixeu-vos el cas de Ripoll, que és ben paradigmàtic, perquè precisament el segle XIX va ser catastròfic per a aquest monestir. Guerres carlines, desamortitzacions. Sabeu si us ha tocat estudiar aquest concepte, eren aquelles decisions que es van prendre al llarg del segle XIX per diferents governs espanyols pels quals s'expropiava l'Església dels seus béns, les famoses desamortitzacions. Doncs això, com us deia, barrejat amb les guerres, va acabar pràcticament amb el monestir en ruïnes, va acabar incendiat i va generar aquesta imatge de la ruïna ambivalent, que era atractiva. Em crida l'atenció la ruïna, li veig un encant i a la vegada despertadora de consciències. Fatal paraula, però vaja. És a dir, començàvem a veure un patrimoni en risc, en perill. I això està en la gènesi i en la història del nostre romànic. Especialment ho veurem a partir del segle XX, com quan en veure les obres d'art en perill és com quan comencem a donar-nos compte de tan valuoses com són. Sabem que a Santa Maria de Mur, al Pallars Jussà, l'interès que hi va haver per part dels nord-americans, sabeu que les pintures de l'església d'aquella canònica van acabar a Boston, doncs van començar a veure que eren molt importants aquestes obres d'art. I això, al seu torn, aquí va crear unes alertes suficients com perquè es posés en marxa un programa de rescat del romànic i el que avui és la base del Museu Nacional d'Art de Catalunya i de la valoració moderna del romànic. Per tant, molt curiós com de vegades és això, no? Cal veure les coses en perill per poder-les rescatar o que vinguin de fora ensenyar-te el valor de les coses que tu tens al costat de casa. Això ens passa molt, també. Pensem-hi. La integració del romànic en el paisatge, Aquí teniu tots cara de caminants i d'excursionistes, i segur que n'heu vist unes quantes d'aquestes, i segur que algú la reconeix, aquesta. Gerri de la Sal. Molt famós monestir, com diu el seu nom, per la sal,
pels dipòsits de sal que hi havia, com també a Cardona, per exemple, les potències salines de l'època. Recordem que en una època on no només no hi havia enllumenat, evidentment tampoc hi havia refrigeració elèctrica, per tant, com es conservaven els aliments? Amb la sal. Per tant, podies estar durant un any menjant allò, aliments que evidentment es transformaven molt, la salaó, però fixeu-vos com n'era d'important, no? És com si fos l'únic poble amb neveres en tot el Pirineu, per dir alguna cosa, no? Per dir-ho de pressa i malament. Gerri de la Sal, doncs al voltant d'aquests llocs amb importància econòmica, en enclavaments geogràfics importants, fixeu-vos, a la vora del riu, s'edificaven aquests grans monestirs com Santa Maria de Gerri de la Sal. Que, per cert, si no coneixeu, us convido a descobrir tant aquesta com, per exemple, Sant Vicenç de Cardona, que ha sortit, per posar dos exemples, si algú us ve dient allò de el romànic és molt estret i molt fosc i em fa por i és una cosa molt en ruïna. Bé, depèn. Han quedat exemples que sí, han quedat exemples molt fossilitzats pel pas del temps, però conservem grans edificis com aquest, com Santa Maria de Gerri de la Sal, on podem apreciar com n'eren de diàfans aquests espais i d'acollidors fins i tot. Recordem, recuperant la tradició romana, la tradició de la grandesa romana, i no precisament dels temples grecs i romans, sinó de les basíliques. Les basíliques, en l'antiguitat, són els edificis civils, és a dir, tribunals, mercats, llotges, tot això, que avui coneixem perfectament, a l'antiguitat més o menys tenia el nom genèric de basílica, que és un nom que ve de rei, que volia dir més o menys edifici públic, per analogia, no? Per tant, fixeu-vos que l'arquitectura cristiana no es fixa pas en els temples grecs i romans, com el Partenó, que podem tenir al cap, o el Panteó de Roma, que són més petits, són més centralitzats. I aquí a prop en tenim un exemple que potser rendeix homenatge més aviat a això i que en parlarem, a Sant Miquel. Però no tant es fixen en això, sinó en edificis longitudinals, com som ara, per exemple, aquí. Edificis inspirats en l'arquitectura civil romana, on hi havia d'entrar molta gent, on es feien subhastes, judicis, en els edificis civils, a les basíliques. Doncs a partir d'aquí s'utilitza aquesta tipologia i per això de les esglésies cristianes en diem també basíliques per aquest motiu. Estan inspirades en l'arquitectura civil romana. I un altre exemple preciós de com el romànic s'incardina en els paisatges i fins i tot hi ha paisatges que no entendríem sense el romànic, és aquesta ermita que algú està dient per aquí, quina serà? De la Pertusa, Ermita de la Pertusa, que està envoltada d'aquest paisatge meravellós amb aigua, que ja sabeu que l'aigua, com n'és de fotogènica, quan es troba amb el romànic. Fixeu-vos si Catalunya és romànica, que l'indicador de la sequera és un campanar romànic. Sant Romà de Sau. A més es diu Sant Romà. Gràcies, Sant Romà, per ajudar-nos a divulgar. Sant Romà, què passa? Doncs que si veiem només la punxa estem tranquils, no? Perquè ja ha plogut, com ara, més o menys, no? Ara, quan baixa molt, ja vol dir que hem de patir. Hem de patir per les reserves hídriques. L'altre dia fins i tot veia un vídeo d'un senyor que passava amb caiac per aquí per les finestres, Vull dir que ha pujat prou al nivell de les aigües com per fer aquesta matxada, no? Doncs bé, altres exemples de com el romànic a vegades ha emergit de les aigües, com si fos, com en els grans relats mitològics, l'església de la Baells. Què va passar amb aquesta església? Doncs que es va desmuntar per la construcció del pantà i es va adoptar el compromís de reconstruir-la després en un altre lloc. S'ha fet això? No s'ha fet. Spoiler, no s'ha fet. És ben curiós perquè, per exemple, a Sant Romà de Sau, que es va deixar allà d'una manera negligent, absolutament, s'ha hagut després de reforçar amb formigó, perquè si no cauria. Avui és una mena de skyline, ha quedat com una espècie de ruïna venerable. Podríem avui també pintar quadres d'aquesta ruïna aquàtica i, en canvi, a Santa Maria de la Baells, que van dir, sí, tranquils, que coses de polítics, ho farem, ja veureu, reconstruirem, no es va fer mai més. I això que les pedres es van numerar, totes. Doncs bé, moltes d'aquestes pedres estan avui en un solar, altres estan en un magatzem a l'Ajuntament i fins fa no masses anys no hi va haver un projecte per tirar endavant aquesta reconstrucció que tant de bo un dia, ni que sigui per justícia poètica, es faci, tot i que, com us podeu imaginar, moltes d'aquestes pedres ja són inservibles. Però hi ha un arquitecte, Antoni Castells, que va ser reclutat per aquest projecte, que no va veure la llum, però que, interessant-me per com havia acabat això, vaig poder conèixer, i doncs que en el seu avantprojecte apareixien imatges com aquestes amb les parts de les pedres que es podrien hipotèticament rescatar. Veurem si algun dia veiem això abans que s'acabi la Sagrada Família, per exemple. Fixeu-vos, Sant Romà de Sau, aquí com la gent passa pel campanar, no?
com si fos PortAventura. I a més, clar, tenen tant encant paisatgístic aquests indrets que els fa directament platós o escenaris de pel·lícules, com és el cas de Sant Romà de Sau. Hi ha una pel·lícula curiosíssima, més o menys de l'època en què es va construir l'embassament, una pel·lícula hispano-alemanya, si no recordo malament, d'una mena de bandits, uns criminals que s'escapen, fugen de la policia i van a petar a un poble aparentment desert, deshabitat. I què està passant? Bé, em va passant, faig una miqueta de spoiler només. Posen la ràdio del cotxe, comencen a sentir un altre cop aquella veu de «Recuerdos y bellezas de España», doncs «Todo preparado para la apertura de la presa del...» Diu, hòstia, és a dir, estaven buidant el poble per construir l'embassament, això és en la ficció de la pel·lícula, però basant-se en el que era la construcció de l'embassament de l'època i, per tant, tenien un nou repte i una nova aventura que era fugir per cames d'aquell poble, per no acabar inundats. I això que tenim aquí dalt, Sant Miquel. I aquí sí que ens recordem una mica més dels models antics, dels temples antics, de les rotondes, igual que les rotondes de les carreteres, que tenen aquesta forma, doncs aquesta arrel de l'església rodona, també apareix en el romànic, és més rara de veure, però també en tenim diferents exemples, a Sant Sebastià de Sallent, a Cervera, aquestes esglésies rodones. Per què rodones? Primer, no ho són pas la majoria, perquè la majoria havien de ser funcionals, havien de ser més grans, havien de ser longitudinals, ja fos amb una sola nau o amb aquesta forma de creu que avui tenim aquí, amb aquests braços que ens permeten asseure més gent, sinó que en alguns casos també hi havia aquestes esglésies rodones que tenien unes funcions més concretes. Depèn dels casos, funeràries, martirials, podien ser baptisteris en alguns casos, això ho veiem molt a Itàlia, i que siguin rodones, de nou, ens porta cap a Orient, cap als models orientals. Per què? Perquè a Orient és on hi ha Terra Santa. Tristament d'actualitat dels últims decennis, per altres... Bé, no s'han parat de matar mai, en realitat, ja sigui per les croades o pel que està passant avui en dia, desgraciadament. Però fixeu-vos que en el model d'això hi havia l'església del Sant Sepulcre, on se suposa que hi havia hagut la tomba de Jesús i que se suposava que tradicionalment, i avui en dia crec que encara es pot apreciar, tenia aquesta planta centralitzada, circular. Doncs bé, es rendia homenatge a aquestes esglésies de Terra Santa que, com sabeu, tenien un gran trànsit, aquestes dues riberes del Mediterrani a l'edat mitjana, importantíssim. Camins del romànic, també, no només continentals, a través dels camins de pelegrinatge, sinó també dels mercaders i de les croades. Per tant, aquest camí entre la riba occidental i l'oriental és interessantíssim a veure com es recorre a través del romànic català, també en figures com les majestats, que coneixeu també molt bé en aquesta comarca, que ens venen també d'Itàlia, i explicarem si tenim temps també. Fixeu-vos, Santa Maria de la Rodona, una església que va desaparèixer, que era al davant, es va enderrocar, de l'antiga catedral romànica de Vic, que després va ser reconstruïda en estil neoclàssic, horrible, perdó. Però bé, al davant hi havia Santa Maria la Rodona, que ja era aquest exemple de planta circular, amb aquest campanar encimballat al damunt, i aquí tenim un exemple a Itàlia, fixeu-vos, molt i molt semblant, de com es construïen aquests temples, que en molts casos eren baptisteris i que recordaven, en molts casos, això, aquestes formacions de l'antiguitat, aquests temples envoltats de columnes, com el temple d'Apol·lo, com el mateix Panteó de Roma, amb aquest òcul a dalt de tot, meravellós, que em sembla que per Pentecosta hi llancen pètals de roses, és una preciositat, no? I que també, de nou, en l'origen d'aquests models del romànic, mirant a l'antiguitat constantment. Per tant, un altre clixé que es repeteix molt, no? De la que l'edat mitjana trenca radicalment amb els models antics, amb els pagans. Bé, ideològicament sí, doctrinalment sí, però en les formes, en les tipologies, en les eines, no. Hi ha una continuïtat total, fins i tot de temes mitològics, de temes pagans que podem veure en el romànic. Fixeu-vos el que us deia, la majoria d'esglésies del romànic no són rodones, com la de Sant Miquel, són d'aquest tipus, no? O bé basilicals, o bé amb aquesta forma de creu, emulant aquesta forma, aquesta silueta del crucificat, no? On l'absis seria el cap i aquí tindríem els peus, que és per on entrem a l'església, amb aquests braços estesos. I el temple del Sant Sepulcre de Terra Santa, i en general de tot l'Orient, del món bizantí, que era percebut com un lloc del luxe, no? Recordeu que cau el 476 l'Imperi Romà d'Occident. En canvi, el d'Orient, que després els historiadors n'han dit
imperi bizantí, no? El món bizantí, dura fins al segle XV. Per tant, és el gran mirall del luxe també pel romànic, on veurem que, per exemple, la pintura imita el mosaic, no? Imita la pedreria, imita els efectes de l'orfebreria. I aquí us posava senzillament dos exemples més. Aquí a la catedral romànica més famosa del món, Pisa. El campanar romànic més famós del món és el de Pisa. Molta gent no ho sap o no ho associa que sigui romànic. Dius, això és romànic? Això que aguanta també, sí? Aguanta també perquè els italians tenien molt més a mà materials que duraven molt més, com els marbres, etc. Aquí tenim el que és el baptisteri, de la part de la catedral de Pisa, de nou, fent aquesta forma rodona, que era especialment adient per a aquesta funció sacramental litúrgica del baptisme. Que, com sabeu, en els primers segles del cristianisme no era la petxineta, ja que parlàvem de la petxina, no? Que es posava al damunt del nen, sinó que primitivament es batejaven els adults en piscines que eren excavades a terra. No? Això en tenim fins i tot alguns vestigis a Catalunya, i per això els edificis que es feien al voltant d'aquestes piscines, que avui serien xalets de rics amb piscines, no? Però no és el cas, eren rodons, perquè eren al voltant d'aquesta piscina, o la mesquita de la Roca, ja que estàvem parlant de Terra Santa, que també utilitzant aquest esquema circular, aquest esquema centralitzat. També tenim aquest templet renaixentista o, a títol d'anècdota, aquests trulli, aquests edificis de la Puglia, que també és una regió fantàstica d'Itàlia, que també ens poden recordar aquests models. Fixeu-vos la Torre de Pisa, que no l'he anomenada en va. Tenim aquí el campanar romànic més famós del món, una mica inclinat. El que no sé si sabíeu és que tenim una petita Torre de Pisa a la Cerdanya. Santa Eugènia de Nerellà, sí senyores. Aquí estan apallissant, vull dir que per allà us heu d'espavilar. Se la saben totes, aquí davant, tots els formatgets marrons, grocs, del Trivial. Pallissa. Sí, doncs tenim aquest campanar de Santa Eugènia de Nerellà, pràcticament és dels pocs elements originals de l'església romànica que s'ha conservat, precisament és aquesta torre que s'ha anat desnivellant, pobreta, amb el pas del temps, i que, com en la majoria de construccions inclinades, s'ha hagut d'intervenir per anar-la reforçant, però que, com parlàvem, de l'ambivalència de la ruïna, aquesta cosa, aquesta idea de fragilitat ens atrau també, no? I fa que sigui carn d'Instagram o del que sigui, no? Veiem un motiu fotogènic, no? En aquesta imperfecció també, en aquesta inclinació. O, per exemple, altres rareses del romànic. Una església aparentment inacabada. Dius, què hi fa això aquí, no? A Vallmoll? Doncs bé, sembla que hi va haver una riuada fa molts segles que va acabar amb la part central de l'església i va quedar aquesta absidiola i pràcticament la base del campanar. I ha quedat aquest tros d'església romànica, que també és ben curiós. O Sant Joan de les Abadesses, en aquest cas l'església de Sant Pol, aquest no és el monestir de Santa Maria de les Abadesses, sinó l'església de Sant Pol, que per diferents vicissituds històriques directament ha acabat sense sostre. I recordo que una de les últimes vegades que vaig ser, directament és un parc pràcticament infantil on hi juguen els nens, que també són paradoxes maques de la història de l'arquitectura. O a Sant Miquel del Fai, que parlàvem de la integració de l'arquitectura amb l'aigua, famosa església rupestre, encaixada entre les roques, que també resulta tan atractiva i tan interessant, no? O Sant Cerni de Tavèrnoles, un altre exemple d'església romànica rara. Estem fent un passi de rareses del romànic, on té absis per diferents cantons, és una cosa realment bastant única i xocant en el repertori romànic, o a Planès, a la Cerdanya, una construcció que també sí, això és romànic? Diu, sí, és ben curiós. Jo em ve al cap, és molt friqui el que diré ara, però una pel·lícula de Disney, La Bella Dorment, que sí, o construccions d'aquestes com de Hansel i Gretel, però que feien aquell pastís, les fades que s'anava desfent, doncs és una mica un pastís desfent-se. Per elements rústics de la pròpia construcció, pel pas del temps, ha fet que el que quedava molt bé en el cap d'aquest arquitecte segurament, amb el pas del temps, en aquell moment, es va acabar traduint en aquest edifici aparentment deforme, amb aquesta asimetria tan particular, a Planès. I això són coses que podeu trobar si entreu a @romàniccatalà, i és què passaria si Indiana Jones descobrís el romànic català, i ens plantegessin fer una pel·lícula a la recerca de la majestat perduda, per exemple. Que Déu-n'hi-do, en tenim d'històries, En tenim d'històries per fer pel·lícules i tant de bo es facin, Sense anar més lluny, hi ha un frontal d'Andorra, Sant Romà de les Bons, un altar molt valuós, que hi anaven al darrere, per una banda, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, Joaquim Folch i Torres, secretari de la Junta de Museus, els bons, anem a mullar-nos, i per l'altra banda, Lluís Plandiura, el gran col·leccionista d'art del segle XX a Catalunya, una figura ambivalent, que tenia un museu increïble a casa seva, al carrer de la Ribera, a Barcelona,
que es va acabar venent al Museu Nacional d'Art de Catalunya, però que pel camí va fer mans i mànigues per aconseguir tota mena d'obres d'art a través de tota mena de mètodes, segons els cronistes, i està escrit per un historiador que anava al darrere d'aquesta peça de Sant Romà de les Bons, que no és pas aquesta, això és la Majestat Batlló, anaven al darrere d'aquesta peça, doncs Lluís Plandiura va activar un escamot d'homes armats, segurament del poble, que, més o menys a l'alçada de Sant Julià de Lòria, van atacar a trets, va haver un tiroteig contra el cotxe on anava Folchi Torres i el fotògraf, que estava portant la peça cap al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Afortunadament no consta que ningú prengués mal, ni tampoc l'obra d'art, que per bé o per mal va acabar al museu i, de fet, les coses, diguéssim, que el destí es va inclinar, com la Torre de Nerellà, a favor dels interessos museístics. Perquè amb el crac del 29, amb les lleis de la Segona República, aquell gran col·leccionista, Lluís Plandiura, importantíssim també, es veu obligat a vendre's la seva col·lecció a la Junta de Museus, el que després serà el Museu Nacional d'Art de Catalunya, per tant, acaba rendint-se i acaba guanyant, doncs això, la institució pública en aquest cas. Us anunciava que parlaríem per sobre de les majestats, aquestes figures meravelloses fetes en fusta, on apareix Crist crucificat, però curiosament on sembla que no pateixi, amb els ulls oberts, vestit amb túnica, generalment coronat, tot i que en molts casos ha perdut la corona. Pràcticament sembla que sigui ell mateix la creu, ell l'element immoble. És aquesta rigidesa extrema que es busca en el romànic i que de vegades, si em seguiu, que ho fareu a partir d'avui, veureu que en diferents mems ressalto això, que les cares del romànic són impertorbables, tant si els hi passa una cosa bona com dolenta. És a dir, veiem un màrtir que l'estan serrant per la meitat, i està... Bé, jo passava per aquí, ja està. És a dir, les mateixes cares per tot. Ho dèiem abans, aquests parentius, aquestes cares que no varien, perquè no és important l'expressió individual, és important el missatge teològic, la història que s'està explicant, que en aquest cas és aquesta crucifixió gloriosa, on està preanunciada, espoilejada, la resurrecció de Crist. Per això aquests colors esplendorosos, per això sembla un rei persa, per això sembla un rei entronitzat, on això que és un instrument de tortura, que és la creu, que és com si una religió s'anunciés amb el símbol de la cadira elèctrica, doncs això és el que fa el cristianisme. Utilitza la creu, l'instrument d'execució de Jesús, com a símbol, però el romànic el reconverteix amb una certa habilitat de màrqueting doncs en aquesta mena de tron reial. I això ho veiem a la Majestat de Lillet, a la Majestat de Beget, Majestat Batlló, unes figures que han estat enormement populars fins al punt, veieu, que en la cartelleria del segle XX, l'any 1929, aquest cartell de Galí, com rendeix homenatge a les majestats com a reclam turístic espanyol, en general, barrejat aquí amb una sèrie de coses, amb un pont de Toledo, etc. Un aiguabarreig molt típic de l'època. I Dràcula, això sí que és spoiler total, perquè aquesta pel·lícula encara no ha sortit. Aquesta pel·lícula em sembla que s'estrenarà aquest any, de Luc Besson, una nova versió de Dràcula, on estava veient l'altre dia el tràiler, i de cop dic, vaig veure això. La Majestat Batlló, bé, un model inspirat en la Majestat Batlló, plorant sang. Abans hem vist la hematohidrosi, el suar sang o plorar sang. Doncs apareix aquesta imatge, segurament en clau de terror, relacionada amb la història del comte Dràcula, de Vlad Tepes. Fixeu-vos, només un petit exemple, i us convido a seguir @romàniccatalà, perquè d'això en parlo molt, de com el romànic sedueix a la ficció i es converteix en decorat. Veiem, per exemple, la pel·lícula del Cid, dels anys 60, on surt Charlton Heston, Sophia Loren, les grans estelles de l'època, on la majoria de pintures que veiem al seu voltant, veiem la Sophia Loren baixant per una escala amb pintures romàniques catalanes al darrere. Per tant, van tenir una gran expansió, especialment a partir dels anys 60. L'any 61 es va fer una exposició molt important, precisament unint Barcelona i Santiago de Compostela, una exposició de romànic a Espanya, on hi havia aquestes dues mostres, a Santiago i a Barcelona, i segurament va ser el gran aparador perquè s'hi fixessin cineastes, fotògrafs d'arreu del món, o el propi Orson Welles, que em sembla que l'hem citat abans, que va veure una foto de Cardona, de la canònica de Sant Vicenç de Cardona, romànica, que justament havia acabat de ser desmuntada, perquè havia sigut una caserna i una presó, havia tingut un aspecte absolutament irreconeixible, i va dir, aquí vull filmar una pel·lícula, i així va ser. I dit i fet, va rodar Campanades a mitjanit, una pel·lícula shakespeariana sobre Falstaff, i són només alguns exemples de com el romànic el trobem també en la ficció, també en les pel·lícules. Fixeu-vos aquest segell commemoratiu de l'exposició de 1961, i us volia explicar breument algunes petites històries molt curioses de com és
A veure com ho dic, això. La relació entre fe i ciència, molt complicada sempre, no? La història de la doctrina, hi ha les famoses discussions bizantines, que s'anomenen així, no? Perquè la majoria de teòlegs en aquell moment referenciats eren els de l'Imperi Romà d'Orient. Això, el que diem, el sexe dels àngels, no? Sobre si les naturaleses de Crist, si és pare, si és fill, si és Esperit Sant, si la Mare de Déu ja és verge o no, ja és sense pecat concebuda. Doncs bé, aquest xoc entre fe i ciència és molt curiós que el veiem també al segle XX entre la devoció i la restauració de les obres d'art. Per exemple, sabem d'algunes obres d'algunes majestats, com la de Baget, que quan van viatjar l'any 61 per aquesta gran exposició, aquest gran aparador turístic, no? En ple règim franquista, no? De l'art religiós espanyol, va ser demandada, aquesta obra, no? Va ser reclutada, i els veïns van dir, la deixem anar, d'acord, però amb la condició de que un de nosaltres, com a mínim, estigui al llarg del dia i hi hagi algú de nosaltres fent guàrdia allà, a les sales expositives. Per tant, fixeu-vos la relació tan estreta que han desenvolupat els pobles i els veïnatges amb les seves figures sagrades, no només en el cristianisme, evidentment en totes les regions i en tots els credos, com formen part del paisatge, com dèiem. Un altre exemple, posterior al romànic, aquest Crist barroc de Tortosa. No sé si ho sabíeu, però cura els refredats. Si ho voleu provar un dia, més cap al gener, es veu que si li passes un mocador per sobre i després te'l poses, suposo, per sobre, doncs et cura el refredat. Què va passar? Que això va anar a parar al Centre de Restauració de Catalunya. Abans en parlàvem, que és a Vall d'Oreix, un edifici enorme. També en recomano moltíssim la visita, 4.000 metres quadrats, on es restauren les grans obres d'art de Catalunya, incloses les romàniques, però també aquest Crist barroc. Doncs bé, van dir, atenció, netegeu-lo, però no li tragueu el color negre aquest que té, perquè això és el que fa que curi. No? Una de tantes creences, absolutament respectables. I sí, aquí en aquest cas els hi van fer cas. Els hi van fer cas, van dir, a veure si per culpa nostra la gent de Tortosa no es curarà dels refredats. Per tant, van netejar, van treure la pols, però no van tocar el color negre. Cosa que sí que s'ha fet amb altres obres de manera molt sonada, com el Crist de Lepant de la Catedral de Barcelona, que era ben negre i avui és blanc. I ningú s'ha queixat en aquest cas. Se suposa que no devia curar res. Imagineu-vos què passaria si a algú se li acudís agafar la moreneta i... Què passaria, no? Perquè la negritud, en casos com el de la moreneta, s'ha convertit en un signe d'identitat de la figura. Ja forma part de la imatge devocional. De fet, n'hi diem la moreneta. Un procés que segurament va ser natural, un ennegriment del blanc de plom, segurament, el blanc quan s'oxida s'enfosqueix. Possiblement també hi van tenir a veure els ciris, les espelmes, el fum, va fer que s'anés enfosquint aquesta imatge amb el pas del temps. Però el més interessant és que a ulls dels fidels o dels clergues de l'època, això començava a tenir un encant. Tornem-hi amb aquests processos del pas del temps sobre les obres d'art. Aquest procés natural va fer que es veiessin les verges negres com una cosa que mereixia una devoció especial. I fins i tot que ens podia portar a la Bíblia, a passatges del Càntic dels Càntics, un poema bíblic meravellós, eròtic o místic, del qual us recomano la lectura, segurament no us esperàveu aquesta recomanació avui, el Càntic dels Càntics, on es parla d'una jove que és negra, l'estimada és negra, nigra sum, diu, la traducció en llatí en la Vulgata, i per tant es va assimilar aquesta imatge de les verges negres amb la figura de l'ànima, de l'estimada i en definitiva de l'Església, la imatge de l'Església que és morena. És ben curiós també aquesta història dels colors en les obres d'art. Un altre cas, aquesta Mare de Déu, que em van explicar que una veïna tan malfiada li va passar un paper carbó pel damunt per escanejar-la absolutament amb mètodes manuals per assegurar-se que quan la portessin a restaurar després no la tornessin canviada. Per tant, l'havia apamat absolutament. Sabeu allò quan agafes un paper de plata, quan ets petit i et fas una màscara amb la cara? Doncs més o menys això, va passar un paper carbó i va fer tota la maqueta per assegurar-se que allò no canviava. O a Sant Climent de Taüll. Això que veieu aquí no és la pintura original de Sant Climent de Taüll, és la còpia que es va posar un cop van arrencar les pintures originals a principis del segle XX. Per tant, la van davallar, per tant, aquí ha sortit la paraula davallament, si en aquest sentit és un Crist que està davallant, però això és molt modern, és quan es va treure la còpia per en el seu lloc posar-hi el videomapatge, aquest mapping que avui ens ensenya com eren hipotèticament aquelles pintures. Per què ho trec ara a col·lació? Doncs perquè també m'explicava el Pere Rovira, que em sembla que està per aquí, el cap
un dels caps del centre de restauració, com li van dir, Pere, que ve el poble, que ve el poble. Li van dir això, diu que s'esperava com una turba. Doncs el poble va venir, els veïns van venir, efectivament, van venir a l'església, els van asseure, com esteu ara, i els hi van haver d'explicar, a poc, que no s'estaven traient pintures originals, que s'estava traient una còpia, perquè havien canviat els criteris de restauració, els criteris artístics, i es preferia, doncs, amb el pas del temps, ja no es porten tant les còpies, les falsificacions, les coses postisses, sinó que s'intenta, amb l'ajuda de les noves tecnologies, com les projeccions, com el videomapatge, ensenyar com eren originalment aquestes obres d'art. Però clar, això vés i explica-li a la veïna de tota la vida d'allà, de Sant Climent de Taüll, que deia, són els nostres frescos, per què us els emporteu? Per tant, mai hem de perdre de vista que no només són obres d'art, mai són només obres d'art, I no només perquè siguin obres religioses. L'obra d'art sempre està plena de petjades, de petjada antropològica, no? Fixeu-vos l'emoció que devia ser, per exemple, això, als anys 50 del segle XX, descobrir les pintures de Porreig. El Porreig, al Berguedà, aquestes pintures molt singulars, on veiem l'Anunciació, on veiem la Visitació, aquesta imatge que us deia abans, de la Mare de Déu anant a veure la seva parenta Elisabet, o aquesta Mare de Déu que està en bust a la Bizantina. Doncs fixeu-vos com van aparèixer aquestes pintures al darrere d'una paret i tanta fascinació creen aquestes pintures que doncs, hi ha una persona d'aquella zona que es va tatuar aquesta serp de dos caps, que n'hi diem amfisbena. De fet, existeixen en la natura animals que se n'hi diuen així, que no són així per sort, però que avancen en diferents direccions, una mena de cucs. Doncs bé, en la mitologia antiga, aquestes amfisbenes són una mena de serp que té dos extrems i un cap a cada extrem. En aquest cas, un té bec i l'altre té una cara carnívora i continua sent una mena de misteri per què apareix aquesta serp al costat d'imatges de la Mare de Déu. S'ha especulat si pot ser una imatge del bé i del mal, si pot al·ludir al Gènesi, perquè Maria és la nova Eva. Per tant, hi ha moltes teories al respecte. En tot cas, és fascinant com aquesta amfisbena tan fotogènica, tan tatuable, doncs apareix fins i tot això, sobre la pell de la gent, a flor de pell. Una vegada vaig demanar si algú tenia tatuatges romànics, pensant que era una cosa absolutament il·lusa, com una ampolla de nàufrag, i em van arribar coses com aquestes i altres, que us convido a descobrir a @romàniccatalà. La gent es fa tatuatges romànics, no sé si algú aquí en té algun. Seria ja meravellós, No, no us atreviu a dir-ho. Fixeu-vos l'Urant de Pedret, que també el teníeu ben a prop, de Sant Quirze de Pedret, que ha sortit avui, com el famós pintor que està venint de Sant Quirze de Pedret. Doncs bé, Pedret, que és un gran conjunt meravellós, entre altres coses, té també pintures preromàniques, que es van descobrir precisament arrencant les romàniques, aquest joc de les capes o de les nines russes, i va aparèixer aquesta figura que també, a dia d'avui, no es posen d'acord els estudiosos si és un orant, si és un evangelista, si és una al·lusió a la crucifixió, però que en qualsevol cas ens continua fascinant, perquè doncs té aquesta estructura desproporcionada totalment, sembla un ninot mal fet, i això també ens crida l'atenció. Com parlàvem abans de l'encant de les coses imperfectes, fins al punt que, mira, aquesta noia també s'ho va tatuar a la cuixa. Una idea que us deixem aquí també, si voleu. Algú semblant a l'Urant de Pedret, és veritat. És una versió, és veritat, això és cert. Fixeu-vos com van predir les abduccions extraterrestres, en l'art medieval, per exemple. És una altra teoria que jo aporto aquí. No donem carn als conspiranoics, que ja en tenim uns quants. I fixeu-vos, parlant dels trajectes i dels camins del romànic, com n'és d'important que l'arribada del tren va ser bàsic, per exemple, perquè es poguessin descobrir el conjunt de Sant Quirze de Pedret. I avui, curiosament, les tenim impreses en vinil sobre els ferrocarrils de la Generalitat, curiosament. Com que soc de Sant Boi, una vegada m'hi vaig fixar i dic, mira, això són les còpies de les pintures de Sant Quirze de Pedret, no són pas les originals, són les còpies, perquè aquesta Mare de Déu no es conserva tan sencera. Doncs mira, que s'utilitzen per fer promoció turística. Ves com ha canviat el conte. Aquí tenim l'església de Sant Quirze de Pedret, amb aquesta espontània per aquí, que no sé qui és. I fixeu-vos, molts aires de família aquí, molts antecedents. Tenim les verges sàvies i les verges fàtues. Això és una paràbola que apareix explicada en una de les absidioles de Sant Quirze de Pedret, que fa referència a la fi dels temps, que has de tenir la llàntia encesa per si ve l'espòs. És una referència a la fi del temps, que has d'estar preparat, que no saps el dia ni l'hora. Aquí tenim les verges sàvies, que per exaltar aquesta condició van coronades, i com la Rosalia en la cançó, i a més, no d'una manera casual, sinó, fixeu-vos, de nou, recordant-nos el món de l'imperi bizantí, el món oriental, el món etrusc, les deixes antigues,
O aquesta Mare de Déu italiana, també d'influència molt bizantina, com hi ha aquests aires de família entre Occident i Orient, i fins i tot fent un salt en el temps ens en podem anar a les avantguardes artístiques i veure aquestes semblances més que curioses, per exemple, de les cares del romànic amb aquest cànon allargat, amb la pintura de Modigliani, per exemple, sense anar més lluny. I la influència del romànic en la cultura popular, també. Això no sé si us sona, però per aquí fan que sí. A Castellterçol tenen uns gegants inspirats en el romànic. Són aquests dos, Tallaferro i Griselda. Què passava? Que aquest poble no tenia gegants i van dir, a mitjans del segle XX, anem a fer-ne uns que expressin la cultura catalana sense aixecar massa suspicàcies, no? Perquè estàvem als anys 50 i tal. Doncs anem a buscar el romànic. Doncs sí, van anar a buscar la imatge de les majestats pel gegant masculí, el Tallaferro, i les verges sàvies, ja em sortirà, les verges sàvies de Pedret per la figura de la Griselda, aquesta figura coronada. També les curiositats que trobem a Pedret, com aquest ésser, aquesta mena de dona diminuta que cavalca sobre un ocell, una interpretació que tampoc està massa clara, però que ens fa pensar en altres paral·lels en la història de l'art, com en el bosc, el bosco, castellanitzat, aquestes figures paradoxals, aquestes escales canviades absolutament. I, fixeu-vos, la influència de les pintures de Pedret, que van ser molt populars arran del seu descobriment, gràcies al tren, per cert, gràcies a la revolució industrial, en la cartelleria, de nou, aquests cartells que fomentaven el veniu a Espanya, veniu al turisme. Avui segurament no es faria amb aquesta alegria, doncs s'utilitzaven aquests reclams tan diferents, un poble de costa que sembla Cadaqués o el port de la Selva, aquesta arcada romànica decorada amb aquestes greques, amb aquests meandres, i aquesta figura, que és una personificació de l'església, que trobem també a Sant Quirze de Pedret, i fins i tot la trobem al poble espanyol, on hi ha un monestir que està inspirat en edificis del romànic català, que és una mena de pastitx, una mena de monestir de Playmobil gegant, on trobem, per exemple, reproduïdes també figures de Sant Quirze de Pedret. És aquest, el fals monestir romànic del poble espanyol de Barcelona. I volia, doncs, això, fer-vos veure com el romànic, en aquest cas el preromànic, és una cosa que de vegades no encaixa del tot en els nostres esquemes. Aquí el tenim pobret al damunt de l'home vitruvià, del Leonardo, i no arriba, no arriben les mans i els peus. I això és carn de samarreta, no em dieu que no, això s'han de portar samarretes d'això. Jo sempre dic que si sents que no encaixes, també ets romànic i no ho saps. I això és un muntatge, vaig voler posar l'Urant de Pedret com aquest objecte d'atenció de la burgesia barcelonina en aquest quadre, perquè l'emoció de la descoberta fa que, per exemple, ens fixem com des d'altres cultures, com la japonesa, s'aproximen al romànic i al preromànic d'una manera apassionada, absolutament. Aquesta senyora, que vaig tenir el plaer de poder conèixer fa poc a Barcelona, que va venir al Museu Nacional d'Art de Catalunya, és la Misao, una professora japonesa de Tòquio, que es va posar a aprendre català, i avui en dia ja puc dir que més o menys el parla, per amor al romànic, perquè va descobrir el romànic i li va semblar fantàstic, i va decidir que volia llegir llibres de romànic català en català i conèixer la cultura catalana. I fixeu-vos quin penjoll que porta de l'Urant de Sant Quirze de Pedret. Com dèiem abans, els ressons del que ve de fora, els americans que venien a buscar Santa Maria de Mur ens fan veure el valor de les nostres obres d'art. Doncs ves que no hagin de venir de Japó perquè ens fixem en aquests tresors que tenim aquí, encara que ens semblin paradoxals o que ens recordin l'art infantil o l'avantguarda. És aquesta paradoxa que també té el romànic. O un altre cas, aquest hotel de Puigpinós, a les afores de Solsona, una família japonesa que van a viure a Catalunya, els pares d'ell, també perquè van descobrir el romànic. Van dir, doncs anem a viure on hi ha aquestes obres d'art. Bé, per no marejar-vos, un petit tast, i amb això anirem acabant, de com l'art medieval català arriba també i dialoga amb l'art modern. Fins fa poc ha estat visitable aquesta exposició de l'Urant i Miró al Museu de Solsona, un museu fantàstic que també cal visitar, museus més enllà del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que són fantàstics, on hi ha exposat l'Urant de Pedret, precisament aquest Urant, i es documenta aquest moment, no és pas un muntatge, aquesta foto real de quan Joan Miró va descobrir aquesta pintura i consta que li va ressonar molt a coses que ell estava fent, a figures que estava fent. De fet, tu veus això i si et diuen que és un Miró, potser tu podries creure si no coneixes gairebé els antecedents. Com és curiós que l'art romànic i preromànic en aquest cas
connecta amb allò més modern, no? Amb les avantguardes artístiques. Aquells pintors, aquells artistes que estaven farts dels seus pares, no? Per dir-ho així, o de la tradició artística que tenien al damunt, d'aquella indústria de l'art repetitiva, amb els models, amb els tallers, on tot havia de ser igual. Justament apareix un art de l'Europa cristiana medieval, com el romànic, que els fa veure la realitat amb uns altres ulls. I de la mateixa manera que a Tàpies o a Picasso i a tants altres, o a Parvin Curie, aquesta escultora francesa iraniana, s'inspiraven en arts primitives d'Oceania, d'Àfrica, l'art ibèr, també sabem i està documentat que van posar els ulls sobre el romànic. Aquí tenim documentacions de com ja es comparava a mitjans del segle XX, per exemple, l'Urán de Pedret amb figures de Picasso i el propi Picasso. Sabem que va tenir un contacte molt estret amb el romànic català, com per exemple demostren això, que és com si obríssim el calaix de Picasso ara, hi trobàvem coses així. Això són postals, correspondències que s'han trobat en el seu arxiu dels seus amics catalans. Recordem que es va formar a Catalunya i que va estar en contacte amb l'art català i amb aquella febre de redescoberta de l'edat mitjana, postals i cartes que s'enviaven precisament amb pintures romàniques, amb obres romàniques de Sant Climent de Taüll, el Crist de Sant Climent de Taüll, la Mare de Déu de Sant Climent de Taüll, en aquest cas, o aquest naixement de Sagàs, que ja us he dit que en tinc predilecció, i que fins i tot a vegades m'ha semblat veure connexions amb el Guernica, sense anar més lluny. Aquesta és fantasiosa, aquesta aquí no és que s'hi hagués inspirat, que jo sàpiga, però m'agrada veure com aquestes superfícies planes, aquestes perspectives múltiples, aquests bestiaris, no estan tan lluny de l'art modern, d'aquest Pau Picasso, que sabeu que es feia dir el Pau de Gósol, hi ha una novel·la d'Iñaki Rubio, on explica el seu pas per Gósol, que diuen que va ser fonamental en la gènesi del cubisme, fins i tot. Si hauria pogut veure aquesta mirada de la Mare de Déu de Gósol, s'especula, no se sap del cert, i això el podria haver influït a l'hora de crear els seus retrats, aquests retrats de mirades hieràtiques frontals, curiosament, com les del romànic. I per si hi havia algun dubte, a finals de la seva vida va dir, mira, deixaré de donar pistes i ja ho faig d'una manera evident. Pablo Picasso va pintar aquesta teula on no hi ha cap dubte d'aquest aire de família amb el Crist de Taüll. Històries com aquestes o d'altres que podeu trobar en aquest llibre, Amb ulls de romànic, que és un llibre que té la característica que es pot comprar, a més avui es pot comprar aquí, i que us recomano fullejar, i si us agrada també seguir @romàniccatalà. Aquests punts de llibre que us he distribuït abans, si us fixeu, tenen un codi QR. Per què porten un codi QR? Perquè molta gent em diu hi ha molta informació en el llibre, m'ho deia Estoni, hi ha molta informació, és veritat, i el repte ha sigut que no sigui pesat. Ja em direu vosaltres si ho aconsegueixo o no l'equilibri. Però, perquè pugueu veure més o menys totes les obres d'art, aquest codi QR us porta a una pàgina web o una pàgina de Pinterest on estan les imatges distribuïdes per capítols de totes les obres d'art de les quals parlo o esmento, perquè no hi caben totes en el llibre, hi ha algunes imatges però totes no hi caben, i per tant, això, sapigueu que si heu vist aquest codi QR és per això, i us convido a descobrir aquesta realitat amb ulls de romànic, avui descobrint els camins del romànic des del Berguedà.